Les indústries creatives són un sector clau per al present i el futur de Barcelona. Un sector que determina l'ADN de la ciutat i amb un gran potencial transformador sobre el conjunt de l'economia local. Barcelona compta amb un fort teixit empresarial vinculat amb les indústries creatives, compost per més de 8.100 empreses que ocupen més de 140.000 barcelonins i barcelonines. Unes xifres que ens situen com a referent internacional, sent la novena ciutat europea en intensitat creativa en un sector tan divers que abarca des de les arts visuals als videojocs. El Barcelona Green Deal, l'agenda econòmica de l'Ajuntament de Barcelona per al 2020-2030, vol donar un nou impuls a aquest sector estratègic per a la diversificació del model productiu de la ciutat i clau per garantir un creixement basat en la innovació, l'emprenedoria i el talent creatiu. Palo Alto, lloc emblemàtic per a la comunitat creativa i emprenedora, esdevindrà un nou pol d'activitat econòmica per impulsar les indústries creatives i contribuir així al posicionament de Barcelona com a cocapital cultural. Al mateix temps, Palo Alto reforçarà l'aposta per un 22@ com a motor de la innovació i la creativitat que té el Design Hub al seu epicentre. La transformació de Palo Alto implicarà la rehabilitació de la nau E, un espai de més de 2.000 metres quadrats que suposarà una inversió per part de l'Ajuntament de Barcelona de més de 5,5 milions d'euros. En tractar-se d'un immoble catalogat i protegit patrimonialment, s'ha previst una intervenció meticulosa, tant a l'exterior com a l'interior de la nau, per preservar els elements arquitectònics originals i mantenir l'enfiladissa verda que cobreix totalment la façana del recinte. Palo Alto, el nou laboratori de les indústries creatives, comptarà amb espais per allotjar empreses de nova creació, espais d'experimentació accessibles per al conjunt del teixit creatiu on puguin crear nous productes i serveis amb l'ajut de les tecnologies audiovisuals més avançades, i espais expositius i showroom perquè el talent creatiu s'apropi al mercat. L'objectiu principal d'aquest nou Palo Alto serà, per tant, acompanyar els nous emprenedors i emprenedores a sortir al mercat amb nous productes i serveis, especialment vinculats amb el sector de l'audiovisual i les noves tecnologies de la llum i el so. Un lloc que incentivarà la col·laboració públic-privada, implicant els principals actors de l'ecosistema de la ciutat en la seva conceptualització i en el seu funcionament. I entre tots, fer de Palo Alto el nou espai de referència per a l'emprenedoria creativa de Barcelona. Benvinguts i benvingudes al nou Palo Alto, on la creativitat es troba, experimenta i creix. Ajuntament de Barcelona.